Hola, sóc Mercè i vinc a que si la tecnologia ens augmenta la felicitat. Partim de la base de que som feliços. La tecnologia no et dona la felicitat, sinó que te l'augmenta. A més, gràcies a la tecnologia tenim els medis de transport que tenim, els trens, els cotxes, i direu, al veure un tren, un cotxe, no et fa més feliç, però el sí, el poder anar a veure els teus amics i familiars, i això és gràcies a la tecnologia. També ens ajuda a l'aprenentatge, ja que si un dia estem malalts i no podem anar a estudiar, doncs gràcies a internet podem aprendre el que han donat aquell dia a classe. A més, tenim tots els serveis de comunicació que tenim a la nostra mà, quan vulguem i on volem, ja que amb el mòbil et pots comunicar d'un país a un altre amb els teus familiars i amics si aquests viuen junts. Jo, per exemple, tinc una amiga que viu als Estats Units i gràcies a la tecnologia ens podem veure en temps real a través d'una pantalla. Avui dia, gràcies a la tecnologia, podem estudiar a distància, a través d'una simple pantalla. Si no podem anar a estudiar a la universitat perquè tenim que treballar o per qualsevol altra raó, això ens ho facilita molt. D'altra banda, tenim tots els avenços de la medicina, ja que amb la tecnologia hem pogut crear vacunes, medicines per salvar les persones. I també direu, sí, però també ha fet molt mal a les persones, ja que totes les coses utilitzades amb mala intenció són dolentes. Com pot ser un gabinet, estan fet amb bona intenció, però si li dones un mal ús, doncs ja no és bo. És ben cert que gràcies als llibres digitals podem tindre molts més llibres i que aquests no ens ocupin lloc, ja que gràcies a això no tallem tants arbres i podem salvar el medi ambient. Per descomptat, gràcies a la tecnologia també podem veure pel·lícules i sèries, ja que la tecnologia ha avançat tant que podem disfrutar de pel·lícules amb color. Això no, al veure uns minutets movent-se a la pantalla, això no t'augmenta la felicitat, però sí el poder anar-la a veure amb els teus amics i familiars. I això és gràcies a la tecnologia. Bé, també, per exemple, jo tinc un exemple, per anar acabant, un exemple de la meva germana. La meva germana té paràlisi cerebral, però gràcies a la tecnologia hi ha la cadira de rodes elèctrica, l'ascensor, i amb tot això doncs ens podem moure. I a mi, o sigui, això gràcies a aquesta tecnologia, a mi i a la meva família m'ha augmentat la felicitat. Bé,
també, per exemple, els avis, gràcies també als avenços tecnològics amb els avis i tot, i podem, els avis poden conèixer els seus nets ja que poden viure més anys. Doncs bé, tornant a lo dels transports, dels transports, doncs direu sí, però també, o sigui, hi ha molts accidents, però això tenim el mòbil, ja que gràcies a això doncs podem salvar vides. Si veiem algú que s'ha fet mal, doncs en un moment tenim l'ambulància allà i li pot salvar la vida gràcies a la tecnologia. Bé, i doncs que m'agradaria dir que gràcies a la tecnologia podem gaudir més moments amb els nostres amics i familiars, ja que la tecnologia no et dona la felicitat, sinó que te l'augmenta gràcies a això. Estem al 2013. El noi que veieu la fotografia havia aconseguit el seu primer treball, el qual el permetia viure relativament feliç. El 2014 l'acomiaden, així obligant-lo a tornar al domicili dels seus pares. Aquell comença a buscar un nou treball, però no el troba, de manera que cada vegada es va recluint més i més dins de la seva habitació. Juga a jocs d'ordinador, xateja per les xarxes socials, però cada vegada a poc a poc es tanca més, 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 fins al punt que es va passar un any i mig tancat dins de la seva habitació sense sortir. Aquesta habitació feia 10 metres quadrats únicament. Què estàs viendo ara mismo? Mi cama, la televisió i una mesa con mi ordenador i el flexo. Què ves a través de la ventana? Està la persiana bajada. ¿Nunca la subes? No. ¿Qué harías si te quitaran el internet? Me enfadaría mucho. Però te quedaries en tu habitació? Claro, tengo la consola. Aquesta conversa, juntament amb la seva història, és publicada l'any 2016 al diari El Mundo. Així convertint-se en un dels primers quiocomoris d'Espanya, un trastorn d'aïllament extrem sortit del Japó fa dècades i que actualment afecta a més de centenars de milions de joves. Benvolguts membres del jurat i a l'equip contrincant. Em dic Araceli Freixedes, juntament amb les meves companyes Maria Salvatierra, Marc Capdevila, Martí Dueñas i Irene Montori, argumentarem els motius pels quals defensem que la tecnologia no augmenta la felicitat. En primer lloc, ens agradaria establir què és el que entenem nosaltres per tecnologia i què és el que entenem nosaltres per felicitat. Doncs bé, la tecnologia és l'aplicació d'un coneixement de coneixements científics, habilitats i tècniques amb la fi de satisfer les nostres necessitats. Per tant, la tecnologia comprèn un ampli ventall d'objectes o elements. Precisament per aquesta raó, des de la posició del no, hem cregut convenient acotar una mica més aquests paràmetres tan extensos, no necessàriament únicament a les xarxes socials i a tot aquest tema de mòbils, però sí a aspectes més actuals i contemporanis. Per altra banda, la felicitat és una vivència subjectiva, basada en un estat d'alegria permanent. És important saber distingir entre estar feliç i ser feliç, ja que són conceptes diferents que sovint es confonen. Ser feliç té una significació vital, mentre que estar feliç és un sentiment efímer, basat en emocions positives que comencen i acaben. Per tant, quan parlem de felicitat, fem referència a ser feliç i no a estar feliç. Per exemple, si traslladem el nerviosisme, crec que ràpidament tots coincidirem en que no és el mateix estar nerviós que ser nerviós. Tu pots estar molt nerviós perquè tens aquest mateix debat,
però en canvi ser una persona generalment molt tranquil·la. Doncs bé, si ho traslladem a la felicitat és exactament el mateix. El fet que tu estiguis jugant a un videojoc i t'agradi molt jugar en aquell i en aquell moment tinguis un sentiment de benestar, no vol dir que t'estigui augmentant la felicitat. Bárbara Fredrickson, mitjançant un gràfic, que és aquest d'aquí, explica tot allò que contribueix a la nostra felicitat. Ens proposa que al voltant del 50% ho veieix a la part genètica. El 40% depèn de la nostra actitud davant la vida i el 10% restant dependrà del nostre entorn. El que volem dir amb això és que la felicitat és un sentiment totalment objectiu. Tal com diu l'escriptor Henry Van Dyke, la felicitat és interior, no exterior, per la qual no depèn del que tenim, sinó del que som. Durant el transcurs del debat desenvoluparem tres arguments troncals. Un argument ecologista i anticonsumista, un dedicat a la bretxa social i un últim dedicat a l'aïllament i a la deshumanització. Primerament, l'argument ecologista i anticonsumista és en el que parlarem sobre la poca sostenibilitat que tenen els aparells que tenim avui en dia, tant pels materials amb els que estan fabricats com per tota la política consumista que els envolta. Seguidament, amb l'argument de la bretxa social, farem referència a la desigualtat que afavoreixen les noves tecnologies, així fent cada vegada més notòria aquesta diferència entre pobres i rics. Aquest fenomen s'anomena pauperització. Molt lligat amb el tema de Shikomori, comentat anteriorment, trobem l'últim argument, que ens parla sobre la no comunitat, l'aïllament i la deshumanització, com a resultat del poc contacte humà. Tot i que actualment sembla que podem tenir contacte amb més gent arreu del món, això realment és fals, ja que perdem aquestes relacions de tu a tu, que és el que al final és realment important. Per concloure el nostre comentari, és cert que la tecnologia ens permet sobreviure, ens fa la vida més fàcil i ens permet estar sempre comunicats i connectats, però cal tenir en compte que la tecnologia ens aïlla, augmenta la diferència de classes i ens està portant al col·lapse mediambiental. Tal com va dir Agnès Repier, no és fàcil trobar la felicitat en nosaltres, però és impossible trobar-la en cap altre lloc. Moltes gràcies. Hola, bon dia. Em dic Carles i vinc de l'Escola CIM. Per començar, respecte al que heu dit de la tecnologia i de la malaltia aquesta de que aquesta persona es tancava en la seva habitació, jo crec que això no és problema de la tecnologia, sinó en primer lloc de la societat, que com el va apartar, i en segon lloc de la persona que pateix aquesta enfermedad i que s'ha tancat a dins seu, que no es comunica amb ningú. Però no creus que les tecnologies poden afavorir aquest comportament? Bueno, respecte a això, sí que és veritat que en algun cas ho afavoreix, però també es dona en persones que realment pateixen depressions. Llavors, què vull dir amb això? Que aquestes persones pateixen l'enfermetat no perquè ho provoqui la tecnologia, sinó per aquest estat depressiu que tenen. Per continuar amb el que heu dit també, respecte a estar feliç i ser feliç, la tecnologia no és una cosa que ens doni un moment només, sinó que la tecnologia envolta la nostra vida i la condiciona, ja que la podem veure en moltíssims jocs i en molta part depenem d'ella. En l'ecologia també ajuda a reduir l'impacte de la contaminació, com pot ser un e-book. Amb un e-book tu l'agafes i estàs estalviant moltíssim paper i, a la vegada, evitant que es tallin arbres. El consumisme és un problema de la nostra societat. No és un problema que el provoqui la tecnologia, sinó que el consumisme, amb el que això comporta, és el que realment provoca aquesta contaminació. A més, jo us puc dir un exemple d'un amic meu, l'Àlex, és del Perú. I ara mateix ella està vivint aquí.
Viatjar per veure la seva família només li suposa 13 hores. Pot agafar qualsevol dia i anar a veure la seva família. Abans, no podia ni plantejar-s'ho, això. A més, en cas de que no vagi a veure la seva família, pot utilitzar missatgeria instantània o inclús un Skype, en què tu podràs veure els teus familiars a davant teu. Però no només comunicació amb la teva família, sinó altres exemples com ho poden ser els idiomes. Els idiomes què fan? Ens ajuden a comunicar-nos amb el nostre exterior. I els idiomes també el que fan és... ens ha ajudat la tecnologia a aprendre cada vegada més idiomes. Un altre exemple que us puc donar és que salva vides. El meu pare va caure enmig del bosc i si no hagués portat el mòbil potser s'hagués quedat allà dies. Per concloure ja la meva intervenció, m'agradaria citar la frase de Tom Clancy, un escriptor nord-americà que es referia a que la tecnologia realment no és el que no ens fa feliç, sinó ens augmenta. I aquesta seria la frase. La tecnologia és només una eina, però la veritat és que la gent utilitza les eines per millorar les seves vides. Gràcies. Bé, hola, jo em dic Irene Montori, com bé ha dit la meva companya abans, i per començar el meu torn d'intervenció m'agradaria comentar un parell d'arguments que ha dit l'equip contrari per després seguir explicant la nostra base argumental de per què la tecnologia no augmenta la felicitat. Per començar, una de les coses que ha dit l'equip contrari ha estat que, per exemple, un e-book estalvia molt paper, i això és un fet, està clar que no està fet en paper, però... No només els e-books, els telèfons també ens estalvien tenir paper, oi que sí? Però sabem de què estan fets els telèfons? Us ha dit parlar del coltan alguna vegada? El coltan és un mineral que es troba a unes mines al Congo. Aquest mineral es fa servir a tots els telèfons degut a que té una característica que no soc tecnològica, disculpeu-me, però va molt bé pel telèfon i s'ha generat una guerra d'interessos al voltant d'aquest mineral pel fet de qui controla el capital que genera aquest mineral. Creieu que aquestes persones que viuen al Congo, que s'han vist involucrades en una guerra que no és seva, aquest mineral els ha augmentat la felicitat? Perdó, digues. Llavors, això no ho provoca la tecnologia, sinó realment el que provoca això és la gent que vol tenir el control d'aquest mineral i que vol enriquir-se amb això. Què em diries? Te'n diria que és la tecnologia qui ha creat aquesta necessitat de consumisme, de sempre necessitem tenir més coses. Vivim en una societat en la que volem tenir-ho tot, volem tenir la novetat absoluta. Si no tinc el telèfon més nou, no sóc ningú. I és per això que el nostre primer argument és l'ecologista i anticonsumista. En la societat en la que vivim actualment, la tecnologia és la base de tot i no podem permetre'ns això, degut a que estem generant una necessitat de tenir la novetat sempre. I d'aquesta manera consumim cada vegada més. Els telèfons, per exemple, totes les tecnologies que disposem actualment tenen una cosa anomenada obsolescència programada, que els programem, nosaltres no, les empreses programen els aparells electrònics perquè dintre d'un temps determinat deixin de funcionar i així haguem de comprar-ne un altre. Entrarem en un cicle en el que al final esgotarem esgotarem els recursos que ens aporta la Terra. Estem en un moment de crisi ecològica. També ha dit l'equip contrari que els transports ens apropen a la gent. Però què passarà el dia en el que aquests transports hagin contaminat tant el planeta que no puguem viure en ell? Què passarà el dia en el que no puguem apropar-nos a la gent a la que estimem perquè estaran morts? Perquè no podrem viure en aquest país, en aquest planeta? Digues. No renunciar, senzillament trobar una manera de viure en una comunitat més sostenible i aconseguir crear un món on no haguem de
anar sempre més enllà. Puguem no conformar-nos, sinó aprendre a viure amb el que tenim aquí i aprofitar les coses que tenim aquí. Perquè sí, les xarxes socials ens apropen molt a gent que està lluny, però a vegades ens fan oblidar-nos de la gent que tenim al costat. Estem comunicats amb persones que viuen a milions de quilòmetres de nosaltres, però al final a vegades oblidem a la gent que tenim a prop. Perdó, no accepto més preguntes ja perquè he d'acabar de... Se m'acaba el temps, perdó. I després, no ens oblidem de que la tecnologia genera una bretxa social innegable. No em negareu que moltes vegades t'has sentit menys que una altra persona per no tenir el nou telèfon o la nova aspiradora que aspira brutalment. Al final, la tecnologia no fa més que crear diferències i generar un món desigual. Moltes gràcies. Hola, bon dia a tothom. Soc David Pérez de Rozas Jiménez, de l'Escola CIM de Sentmenat. I bé, per refutar, en primer lloc, l'argument vostre de l'ecologisme i del tema del consumisme. Bé, lo del consumisme no em vull repetir més, com han dit els meus companys, tema dels e-books, que estalvien paper, però no només és això, energia eòlica, els panels solars, tota aquesta mena d'energia que es pot obtenir d'una manera sostenible i que també trobo que hauríeu d'esmenar. Llavors, el tema del consumisme, és veritat, puc admetre, vivim a una societat consumista i és un problema de la nostra societat. Però el consumisme ha existit sempre i jo aquesta vinculació entre el consumisme i la tecnologia, doncs no la veig. El consumisme és, em vull comprar doncs, aquest perfum, aquesta roba. Digues. Però és que el consumisme no està només centrat en aquest sector, és que es pot donar en tots els àmbits. I bé, és que el consumisme en el fons és un problema teu. Sí, la nostra societat ens està animant, has de tenir aquest cotxe, has de tenir aquest mòbil, però és que jo no sóc més persona per tenir aquest cotxe, jo no sóc més persona per tenir aquest telèfon, tu al final has de tenir els teus valors, la tecnologia és només una eina. Llavors, deixant això de banda, el tema de la bretxa social, en primer lloc, us vull agrair que porteu aquest tema perquè, no sé, sembla que és una mena de tabú parlar de bretxa social a la nostra societat i és veritat, hi ha persones que per no tenir certs objectes són tractades malament o aïllades de la societat i la veritat és que no trobo el per què, però en última instància el problema ve de les empreses. Vosaltres heu fet referència a l'explotació de... a països com el Congo, de minerals com el coltan i de l'obsolescència programada. És veritat, però jo no tinc cap responsabilitat d'això. És problema de les empreses. Per exemple, tots sabreu... Sí? Independentment de que tu creguis que això és culpa de les empreses, no creus que això pot estar afectant la felicitat d'una persona, per tant no l'estarà augmentant? Sí, però que el problema no és de la tecnologia, el problema és de l'empresa. Et poso un exemple. Tu has escoltat parlar de Deliveroo, Glovo, tot això, plataformes de transport? Doncs les condicions de treball d'aquestes plataformes que depenen en part de la tecnologia han estat denunciades per sindicats com la UGT, ho vaig llegir un article al periòdico. Però el problema no és de la tecnologia, el problema ve de l'empresa que està explotant els treballadors. I no és perquè ara com tenim més tecnologia hi ha més monopolis econòmics. Els monopolis de grans empreses es venen donant des de segle XIX, amb petroli, amb carbó, la tecnologia doncs, potser està ajudant, potser sí, potser no, però el problema no és la tecnologia, és l'empresa. Llavors, per acabar, el tema de l'aïllament social i els hikomoris, que doncs sí, també s'està donant a la nostra societat, però ho sento molt, la tecnologia i la comunicació, jo trobo personalment que són perfectament compatibles, és el cas que han donat els meus companys. Jo, si tinc un familiar a un altre país, què vols que faci? Quin més mòduls de comunicació tinc jo per comunicar-me amb aquest familiar? O, no sé, trobar parella, o qualsevol altra cosa. Són perfectament compatibles. I, a més, una cosa que potser no ve més al cas, però ens han fet créixer com a societat la tecnologia. Sobretot les tecnologies de la informació. Conèixer altres cultures, altres persones. Llavors, és veritat, poden tenir problemes a casos individuals com aquests que heu presentat,
És veritat, però és que són perfectament compatibles i ens estan ajudant a créixer com a societat, conèixer altres cultures, altres països, altres persones i altres formes de pensar. Moltes gràcies. Bé, bon dia. Jo em dic Martí, vinc del Poeta Maragall també, i ara us faré la segona refutació. M'agradaria dir que alguns dels exemples que s'han posat en el dia d'avui en aquest debat, el nostre equip contrincant, són exemples efímers de felicitat. Realment, la felicitat és una cosa, és un estat de benestar que perdura en el temps. La tecnologia sí que és cert que en un moment concret ens pot aportar, ens pot augmentar la felicitat que estem vivint en aquell mateix temps concret i ens ho pot facilitar, perquè no és innegable que molts cops la tecnologia ens facilita la nostra forma de comunicar-nos i de viure amb el nostre entorn i amb el dels altres. Però realment la tecnologia veig que s'ha especificat molt el tema d'augmentar la felicitat i veig que s'ha insistit molt en aquest concepte, però jo no veig que en ningú moment la tecnologia augmenti exponencialment la nostra felicitat, perquè és un concepte efímer i el que fa és augmentar-la en un instant concret. Sí? Respecte al que has dit del benestar de forma permanent, el viure en una societat tecnològica, realment aquesta tecnologia ens està donant el benestar permanent, ja que ens envolta i ens condiciona la nostra vida. No, perquè tu aquest benestar el sents amb tu mateix i no depèn de les eines tecnològiques que et puguin facilitar la teva estància. Bé, m'agradaria parlar una mica sobre tot el tema de la globalització de la comunicació, perquè sí que és veritat que s'han posat exemples de un noi que tenia la seva família al Perú i podia comunicar-se, però quin problema hi ha? Que hem arribat a un extrem en què tothom s'ha de comunicar amb l'altra gent, amb una xarxa global que no té en compte la gent que té al seu costat. No hi ha comunitat, no hi ha presència. S'ha perdut la vida al carrer, s'ha perdut el contacte amb les veïnes i s'ha perdut el contacte en els barris. Si us fixeu, avui en dia tothom està connectat. La gent pateix insatisfacció, soledat i aïllament. Vivim en una mena de splint virtual. Com repeteixo, no hi ha comunicació amb la gent que tenim al voltant. Si us fixeu, molts cops, no em negareu que hi ha hagut algun sopar i tota la gent que estava en aquella mateixa taula reunida estava amb el mòbil. Ha passat molts cops. Per no parlar de les xarxes socials. Les xarxes socials generen competitivitat, creen uns estereotips normatius de gent que ha de tenir èxit professional i de gent que ha de seguir els cànons establerts en la societat. És per això que avui en dia hi ha una pèrdua de contactes presencials. Si us fixeu, els nens ja no juguen al carrer. Molts estan enganxats a les consoles, a casa seva, i ja no fan la vida al barri que hi havia abans. M'agradaria citar ara un reputat urbanista dels Estats Units que es diu Michael Sorkin. Ell diu que s'ha perdut la proximitat i el veïnatge entre les persones, així com l'espai públic. I l'espai públic és un ingredient essencial per al funcionament de la democràcia. És per això que jo, des del meu pensament, i nosaltres, des de la nostra posició, pensem que cal tornar a les arrels, cal tornar a la terra, al cos i a l'àgora. Moltes gràcies. Basat la nostra argumentació, creiem que ha estat una argumentació clara.
d'ara i hem utilitzat tres blocs d'arguments. El primer era l'argument ecologista, el segon l'argument social i el tercer el de la no comunitat. L'equip contrincant ha dit ha utilitzat una altra base d'argumentat. Ha esmentat els medis de transport, els aprenentatges, o sigui, l'utilitat que té la tecnologia en l'aprenentatge. També ha parlat sobre els serveis de la comunicació entre països, han posat exemples d'una persona amiga que tenien que viure més lluny. També han parlat sobre la medicina i sobre disfrutar això que ho has esmentat, que també ha parlat de disfrutar, la possibilitat de disfrutar de sèries com seria ara doncs, el Netflix o l'Amazon Prime o aquestes plataformes actuals que tenim avui en dia. Bé, doncs, sí, és veritat que heu tingut una base argumental molt àmplia, però heu fet referència principalment a l'argument de l'aprenentatge i hem estat parlant dels llibres i dels e-books. Per exemple, vosaltres ens heu explicat que els e-books eren beneficiosos pel medi ambient, ja que no quedàvem altres, cosa que nosaltres hem refutat i hem donat importància, ja que considerem que potser sí, no tallem arbres, però creiem molt important tot això que hem explicat del coltan i del coco, ja que, si és veritat, fomenten, com he dit, la tala d'arbres, però fomenten tot el sistema capitalista i l'avarícia del coltan, que pues, no augmenta la felicitat. Creiem que estem, o sigui, per això hem donat molta importància doncs, mitjançant això del coltan, explicant també que estem en un món que ara mateix està col·lapsat degut a la contaminació i al capitalisme i que si volem sortir d'aquest col·lapse ecològic és necessari establir aliances amb les altres espècies. No podem oblidar que necessitem fer i crear comunitat i que no només augmenta la tecnologia no només no augmenta la felicitat sinó que posa en risc la nostra supervivència en aquest planeta, tornant al nostre moment ecològic. I doncs ara per acabar citaré a la Donna Haraway que diu que debemos encontrar comunidad con otras especies para aprender a vivir y morir con la responsabilidad de esta tierra dañada. Moltes gràcies. Hola, bon dia, em dic Carmen i estic aquí per acabar aquest debat amb la nostra conclusió. Primer de tot, m'agradaria agrair al jurat per estar aquí present als nostres contrincants que han exposat molt, molt bé i pues, al meu equip per haver pues, posat tot el seu interès en aquest debat. Primer de tot, nosaltres amb aquest debat volíem centrar-nos en la part de que si la tecnologia ens augmentava la felicitat. Augmentar vol dir que fa créixer algú que ja tenim. Per tant, hem de donar per suposat que ja som feliços. Per tant, tota aquesta gent que heu mencionat abans, que viuen al Congo, que tota aquesta desigualtat social, si ja som feliços, la tecnologia els pot ajudar a augmentar, perquè, com ha dit la meva companya, la Mercè, que la tecnologia té diversos àmbits, ja sigui el de la medicina, l'aprenentatge, ja sigui pues, tot el que té el transport, per exemple. Tot això no ens dona la felicitat, perquè la felicitat és un sentiment superior, però sí que ens ajuda, perquè ajudar-nos vol dir que ens fa la vida més fàcil per arribar, per aconseguir el nostre fi, el que tenim proposat. La medicina, per exemple, jo tinc una amiga que va tenir un accident de cotxe i li van tenir que amputar la cama. I ara va amb una pròtesi. Aquesta amiga meva és feliç perquè els seus fills veuen que la seva mare està bé, està completa. Aquesta tecnologia que està en aquest cas a la medicina l'augmenta la felicitat, no només seva, dels seus fills, que no estan sempre preguntant per què et passa la cama. Per què no estàs bé? Això els faria feliços? La tecnologia ens ajuda. No ens dona la felicitat, però ens ajuda, que és el que ens proposem a argumentar. També hem comentat, bueno, tenim punts en comú, com per exemple que
benestar no és el mateix que la felicitat. El benestar és el que ens proporciona la tecnologia. Però gràcies a aquest benestar, que és essencial per la felicitat, podem obtenir-la. Si no tinguéssim benestar, seríem feliços. Si no tinguéssim tota aquesta tecnologia, perquè recordem que tecnologia no són només ordinadors, tablets, iPads. Tecnologia és una cadira, una aixeta, una rentadora. Jo, per exemple, vinc d'una família numerosa, de 10 germans, i la meva mare, si no tingués la rentadora, com ho faria? No passaria temps amb nosaltres. Jo crec que la tecnologia no ens dona la felicitat, ens l'augmenta, ens dona vies per poder ser feliços. Fins aquí tot. Moltes gràcies per la seva atenció.